5. Quan et despertaran i et faran lliure ni que sigui per un instant. Potser no serà ara la victòria. Malgrat tot, sé que sense somiar t'ofegaries entre núvols que amaguen històries passades. I si els que cerquen ocells per les seves gàbies ens afronten i ens entelen al cel, fem que s'ajuntin el somni i la pau que neixen al res.